like an aeroplane. It takes you. Estic fent un mòdul de disseny, de moda digital, textil, i m'agrada molt per les sortides que té, ja que el meu propòsit és ser dissenyadora de moda. Hem donat una orientació a moda digital amb aquest cicle perquè trobem que és molt important aquesta barreja entre la tecnologia i el disseny i, en definitiva, no és res més que el que ens estan demanant les empreses. És un cicle que dona molt bones oportunitats laborals i també obre les portes a continuar estudiant amb cicles superiors i anar a la universitat. Is this what you wanted? Time's a wasting. Love is chasing you. Time's a wasting. Love is chasing you.